El primer mantra que et proposo és Mahamrityunjaya Mantra. És un mantra que ve del Rig Veda, un dels textos més antics de la humanitat, escrit en sànscrit, i que el seu propòsit, quan el recites, és despertar-te poder personal, energia, salut, immunitat i força. Quan el recitis, dius mentalment abans aquest propòsit, aquest sankalpa, i de forma metafísica la teva energia ja es connecta amb la vibració d'alta freqüència d'aquest mantra i tot el teu organisme i la teva energia vital, el teu prana, ja es van recol·locant en aquesta freqüència per posar-te en aquesta situació de salut, d'immunitat. I quan el recitis, situa la consciència a Manipura Chakra, el centre energètic de darrere el malic i de tota aquesta zona digestiva, perquè és el centre on hi ha tota l'energia vital i on es distribueix. D'aquesta manera es distribueix de forma sana i molt favorable per tot el teu procés de vida.